Em dic Pol i sembla que estigui al fons marí. En realitat sóc en una ambulància de la unitat pediàtrica del sistema d'emergències mèdiques, amb herois disposats a ajudar els nens i nenes que ho necessiten i, en casos extrems, salvar-los la vida. Es traslladen fins a l'Hospital Materno-Infantil Vall d'Hebron de Barcelona, on es troben com a casa i viuen noves aventures. La Violeta vol ser astronauta. Avui farà el seu primer viatge galàctic. Li han explicat què és un TAC, però a partir d'ara, per a ella sempre serà un transport automàtic ciberespacial. L'Àxel i l'Erika són molt petits, però ràpids com a coets. Van voler córrer massa i van néixer abans d'hora. Per això, són a l'UCI neonatal, on els seus pares estan amb ells les 24 hores del dia. El contacte pell amb pell els ajuda a créixer. Avui els coneixeran els seus germans. Abans, a la ciberaula, els ensenyen a cuidar els nous membres de la família. La Liz fa setmanes que és aquí. Li encanta la natura i està al sol, però de moment necessita cures especials i no pot sortir de l'hospital. Avui, per a ella, ha estat un dia molt important. Ha pogut sortir una estona a jugar al parc. També ha tingut una sorpresa l'Àngel, un entusiasta de l'esport, que avui, més recuperat, celebra l'aniversari. Per salut, avui no ha pogut menjar pastís, però sí que ha bufat l'espelma. A diàlisi, en canvi, hi ha un silenci de biblioteca. A la Irene li encanta llegir i aprendre. Gràcies a l'aula hospitalària, segueix amb normalitat el curs. Sí? Ja? Anem. De la Nàdia no en sabem res encara, només el nom. Acaba d'arribar al món. Mireu, estan creant nous vincles emocionals. Va, sortim d'aquí. Respectem la intimitat del moment. La Rocío té 1000 amics i sempre hi està connectada. Es necessita més que mai estar rebent tractament. Al parc d'atencions, els professionals s'han convertit també en companys de viatge. Aquí es lluita per mantenir el dolor a ratlla i que els petits puguin tornar a casa després del tractament. Quantes històries, eh? Voleu que us expliqui la meva? No, no sóc un professional sanitari. Però com ells, la meva funció és tenir cura dels més petits. Sóc aquí perquè l'Arnau té una intervenció quirúrgica. Només t'ha vist sales d'operacions al cinema i està una mica espantat, així que l'acompanyem a quiròfan. Cada any s'atenen a l'Hospital Materno-Infantil Vall d'Hebron uns 300.000 pacients. Cadascun té el seu nom, la seva història i el seu somni. Són únics i diferents. A l'Hospital Vall d'Hebron apostem per ser a prop dels pacients i tenir cura del benestar emocional dels nens i nenes i les seves famílies.